Denominació d'origen Montsant. A la denominació d'origen Montsant, el paisatge i el vi han anat de la mà al llarg dels segles. Les vinyes velles, cuidades com autèntics tresors, tenen història amb majúscules. Els vins de la denominació d'origen Montsant són fidels al seu origen, que parlen de com un clima de contrastos, l'orografia accidentada, la variabilitat de sòls, les varietats de raïm i la mà de l'home influeixen per donar vida a uns vins singulars, amb identitat pròpia i amb un marcat i inconfusible caràcter. Els vins negres són els més comuns. Més del 90% de la producció de raïm correspon a varietats negres, on destaquen la garnatxa i la carinyena. Ambdues donen vins amb cos, molt aptes per a la criança. Els vins blancs s'elaboren majoritàriament amb les dues varietats tradicionals de la zona, la garnatxa blanca, amb més cos i estructura, i el macabeu, que dona vins més fins. Els rosats han guanyat presència amb els anys. Són intensos en nas i sedosos en boca, i destaquen per les seves aromes afruitades. També són de llarga tradició en aquest territori els vins generosos. Antigament, quan els cellers eren familiars, era habitual tenir als cellers una bota de vi ranci i una altra de vi dolç. Actualment, l'elaboració de vins de licor tradicional està molt més sistematitzada. Dolços, rancis i misteles han recuperat darrerament el seu prestigi com a producte gourmet,